Sí, aquesta foto, Però, espera, jo que ho diria, Sí. l'altre dia em passa una pereta a la plaça, una ferramenta. Què ferramenta? Home, avui estan totes bones. I va i li dic, De la meua. 89 anys que té. bona estarà. Adiós, tía buena, te la ficaria per a ningú te la ficat. Alguna porcata, Maria. No, diu, si no me la fiques al buso... Pues l'altre dia ni l'estanc, dic, dame un paquet de tabaco i ese modern, ese rubio. Pues me dona uno y picaba el tabaco mata. Y me quedé mirant tant a l'estanquera. Dic, mare, que no te dice que produís impotència, que a mi ja me dona igual. Saps? Això també me dona el que mata. Però és que dona la casualitat que no li quedava de l'altre. El que mata si fuma més, saps? A veure, no que no vol, no tardarà. Pues l'altre dia la meva dona, no sé per què li vingui al cap, diu, com ara, en tota ta vida, en quantes dones has dormit? Jo 2000 filla, en tu. I perquè les de més, estava més despert que l'altre dia. Va cabrejar, saps? I la que va fer la meva bateria. Vam arreu una viagra i la sopla. Això diuen que va... Què? A la quarta cullerà, el tapet, el cobert, tot a fer la mà. Damunt la taula, li pegui 4. És un èxit en 87 anys. Una vergonya. Una Una vergonya. Ja, una vergonya. Te donien un profito. Sí, estava al restaurant de Xina. Jo quan li vaig fer la puta de deixar la dona, saps? Que estava sempre despertent. A 4 dies va fer a casa i diu, t'ha apuntat a l'opus. A l'opus d'ell? No sé si era d'ell o d'aquella. La qüestió és que no pot fer res. Ni mirar les targetes que tenen ahí a la gasolinera. Si és que van... Res, ni això, pues veure. 3 mesos i una. Se tocar bola, No em deixaven entrar a veure com se dutxaven ni res. Mira que ja han 89 anys. Però un dia vaig dir, no sé com, me pilleixin allà un poquet al Barça, m'entens? Ja anava un... I li s'ocorreix a catxar-se a replegar els danones. I no ho pugui aguantar bé. Faldó al llum i se va que te crió. Ui, t'hauries mirat de l'opus? I el Mercadona també. Vull aguantar, res, tio. Tot això. No res, Jo crec que sí. jo no m'ha cagat. Però, on està el Benisto? No,